Hola a tots, hola a todos. Bonjour a Barcelone. Quina emoció increïble, increïble per mi. Jo, que vaig néixer fa uns anys, en el barri d'Horta, aquí a Barcelona, mai m'hauria pensat trobar-me a uns quants metres d'aquesta estació de França, que coneixo bé, on marxàvem i arribàvem amb els meus pares, per dir-vos que Europa necessita a una Espanya unida, a una Espanya amb Catalunya i una Catalunya amb Espanya. És el missatge d'Europa, és el missatge de França, sí. Soc un fill d'Horta, un fill de Barcelona, nascut aquí. I el diputat francès, l'antic ministre de l'Interior, l'antic cap del govern, avui vull tornar a donar tot el que la cultura catalana, tot el que la cultura espanyola, tot el que els meus pares m'han donat, i estic amb vosaltres per aquest combat que és història per Catalunya i per Espanya. Vull parlar no a uns, no a un camp, no a un clan. Vull parlar avui, com tots els que m'han precedit, vull parlar a tots els catalans, a tots els catalans, aquestes famílies com la meva, dividides, perquè uns han dividit a Catalunya, uns han partit a Catalunya, uns han volgut partir a Espanya i separar a Catalunya amb Espanya, quan Catalunya i Espanya tenen un gran destí comú en el món d'avui. Fa molts anys, un 11 de setembre del 77, eren milions de catalans i jo estava amb la meva família. Hi havia una reivindicació de Catalunya, de poder parlar català, de tenir un estatut, de ser democràcia i de viure amb Espanya, perquè era la manera d'acabar amb el que havien sigut els anys de dictadura, els anys de franquisme, i era un missatge, era un clamor, el de Catalunya democràtica, amb la seva identitat, amb el català, però sempre, sempre Espanya. Aquesta Catalunya oberta, aquesta Catalunya, sí, la de l'estació de França, aquesta Catalunya que amb Cristóbal Colón mira el món, aquesta Catalunya del Mediterrani que canta tan bé Joan Manuel Serrat en català o en castellà. És això Catalunya. I què és Catalunya? Què és Catalunya? Catalunya és una identitat. Aquestes identitats tan fortes que existeixen a Espanya. És això, la possibilitat de creure en la democràcia, de mirar cap a França i Europa, d'acollir tots aquells sud-americans que van fugir les dictadures d'Amèrica, d'acollir-los perquè van venir a Barcelona. I per què van venir a Barcelona? Perquè era una ciutat oberta al món. És això Catalunya, és aquesta identitat catalana, el poder ballar la sardana, parlar català, aprendre el català, però sempre amb el mateix seny, el de mirar a Espanya, a Europa, al món, la mà oberta, amb els braços, perquè és una cultura generosa, oberta, no és una cultura tancada, replegada, racista, separatista. Què és Catalunya? Catalunya catalana, Catalunya espanyola, perquè Espanya sense Catalunya no és Espanya i Catalunya sense Espanya no és Catalunya. És aquesta identitat, aquesta força, aquesta capacitat d'anar endavant. I què és Catalunya? Catalunya catalana, Catalunya espanyola, Catalunya europea. I per què el procés separatista ha fracassat? Perquè primer, abans tot, i molts ho han descuidat aquesta veritat històrica,
Per què nacionalisme? Per què canviar les fronteres? Per què un projecte que diu als altres no esteu amb nosaltres? Aquest nacionalisme és guerra, és guerra. Europa són 70 anys de pau. Europa va permetre a Espanya, a Portugal, a Grècia i després als altres països del bloc soviètic d'entrar en un conjunt que pot portar a més la pau, la democràcia, l'estat del benestar. És això Europa. I Europa va dir molt clarament que no hi havia futur per una Catalunya independent, que no hi havia possibilitat per Catalunya de quedar-se en la Unió Europea o en la zona euro, que era un callejón sin salida, que no era una mentira de dir que es podia marxar d'Espanya i de quedar-se a Europa. Això és una mentira i no hi ha cap dirigent europeu, ho dic clarament, cap dirigent europeu que pot permetre que es canvin les fronteres i que fracassi un dels estats més importants d'Europa, importants per l'economia, importants per la població, important per aquest idioma, l'espanyol, que parla a mils i mils i mils de persones en el món, important per la cultura, perquè Espanya va dominar el món i Europa necessita Espanya, i això és el missatge d'un dirigent francès avui. I volem a París, a Bruxelles, a Waterloo, a Berlín, volem una Espanya unida, amb una Catalunya orgullosa de ser catalana, espanyola i europea. Espanya és una gran democràcia. Em van caure les llàgrimes quan al mes d'agost, després d'aquest atemptat terrible aquí a Barcelona i a Cambrils, parlant amb el cor del que era primer ministre quan hi van haver els atemptats a París, quan hi va haver aquella manifestació increïble a París després de Charlie Hebdo i dels atemptats a París, quan tots els caps de govern, presidents, les forces polítiques i els espanyols i els catalans hi eren, van dir solidaritat en París. I vas plorar aquest mes d'agost, després dels atemptats a Barcelona, perquè una minoria que es va fer sentir en el món, va xiular el rei d'Espanya i el govern espanyol en una manifestació que era abans de tot una manifestació de solidaritat amb les víctimes del terrorisme. No vull mai més veure aquestes imatges. No vull que els catalans xiulin el que representa la unitat de l'estat espanyol en aquests moments tan difícils per Espanya, per Catalunya i per Barcelona, perquè Barcelona, després de París, després de Bruxelles, després de Londres, després de Berlín, havia sigut atacada pel terrorisme. Jo vull una Barcelona i una Catalunya generosa, la que conec, la que tothom coneix en el món, amb aquests turistes que venen perquè els agrada Barcelona, el Mediterrani i el meu equip de futbol, el Futbol Club Barcelona. I si jo sóc culer és perquè vull que en la Lliga Espanyola el Barcelona pugui guanyar i que no vagin a una altra lliga, que són aquestes barjanades que uns expliquen avui. Us imagineu? S'imagina el món la Lliga Espanyola sense el Barça i el Madrid? Sigueu orgullosos. Esteu fent història. Avui no és petita política, no són divisions. Sí, Espanya és un gran país, és una gran democràcia, té tots els reptes que tenim en tots els països: economia, paro, pensions, igualtat entre les dones i els homes, terrorisme, seguretat. Això ho coneixem en tots els països, però sigueu orgullosos de ser espanyols i catalans avui, de poder reivindicar
aquesta gran Constitució del 1978, d'aquesta Espanya que va entrar en la democràcia, en la modernitat, en l'Europa, aquesta Espanya que pot enorgullir d'un estat de dret, d'una democràcia, del respecte de la llei. I en una societat democràtica s'ha de respectar no un document, no un tros de paper, una Constitució, la Constitució espanyola, votada després de la transició pels espanyols, per una majoria d'espanyols i de catalans, una gran majoria d'espanyols i de catalans. I perquè Espanya és una democràcia, necessita de respectar aquesta democràcia, aquest estat de dret, aquestes institucions, a la llei de que representa la convivència. Sigueu orgullosos, feu història, sortiu catalans de les trinxeres, parleu, feu diàleg, construïu el futur. És aquest el missatge d'avui. No és un missatge de guerra, no és un missatge contra els altres, no és un missatge per vosaltres, és un missatge per tot Catalunya, per tot Espanya, i és un missatge a Europa, és un missatge al món. Catalunya avui és orgullosa, orgullosa de ser catalana, de ser espanyola, de ser europeu. Sí, seny, convivència, unió, juntar-vos, sou la força de demà, la força de la societat civil. Catalunya, on vaig néixer, Catalunya que ha tornat en el meu cor en aquests moments, i jo no em sentia quedar-me a París, no em sentia abandonar la vostra lluita per la democràcia, per la convivència, per la unió i pel seny. Sí, sigueu orgullosos de ser catalans, sigueu orgullosos de fer història, sigueu orgullosos de ser espanyols, sigueu orgullosos de ser europeus. Visca Catalunya! Viva Espanya! Vive l'Europe! Gràcies, gràcies, sigueu forts, guanyareu, esteu guanyant, perquè sou la força de la democràcia, sou la força de la generositat, sou la força que avui ho està guanyant, perquè sou vosaltres els que porteu la generositat. Visca, visca Catalunya! Viva Espanya! Vive l'Europe! Gràcies! Ha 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 ha.